Ei, benvinguts a Kawaii Tierna. I avui farem unboxing de Playmobil. A veure què Playmobil és aquest. És una casa gegant. Sí, 3 en 1. Ah, cops! La casa. Vinga, l'obrim. A veure, ensenya esta capsa. Així. Està... Ja, pues aquesta. Hola! Hola, quantes cases. Papers, Ensenya càmera, ensenya càmera. papers. Tenen cases de cuina, coses de... yo qué sé, Sí. cases de no sé cuántos, Una Cases paella, de- això és la cuina. cases de cuina, Això és... cases de váter, Hola, vàter, té un vàter. sí, On està el vàter? y tot lo alto, Aquí està el vàter, aquí. y tot lo alto. Aquí hi ha dos Playmobils, un gos i un nen. Dos gossos. Ja està. Hola. I ninote, el nen. Y també tinc coses aquí, bossetes, que avui és el dia dels Playmobils. Sí, aquí a Lleida. I lo més, Tenim un munt de coses, un munt de Playmobils. i lo més xuli, pandi. I això són dos pandes. Dos pandes minis i un gran. A veure, això ho deixem aquí. Una ala de les dents. La fada de les dents, la fada de les dents. Així. I un periquito molt Kawaii. Kawaii, és kawaii. kawaii. Kawaii, kawaii. Que és... Ensenya la casa per dins, a veure. Esta casa, Ai, és que tinc moltes coses. que s'ha de mueblar. Mira, s'ha de mueblar així. Què fa? És que no m'hi cap. Deixa-la. Així. Vinga. Que comencem a muntar. Fiquem això així. Comencem a muntar. Aquí la càmera. Vale. Comencem... Espera, dona'm allò. A veure, per on de començar? Per el vàter. Bé, ja vols embossar-lo? No, sí, desembossar-lo. Aquí està el vàter. No, primer- Aquí. No, primer comencem per les instruccions, perquè si no, no sabrem res. Les instruccions. Oh, pegatines. Pegatines. Lo més xuli. Oh! I això és? Una tovallola molt finita. Sí, hòstia, sí és una... Hola, dos. Dos. Compte no es perdoni. Ja és que són. Aquí fiquem unes pegatines. Aquí és la tele, lo normal de la tele. Ah, és una tele. Oh, que fines. Una altra. Y aquí están todo lo alto. Vale. Les instruccions. Aquí estan les Comencem instruccions. per el vàter, perquè vull desatascar-lo ja. Desemborsar-lo. Mira, ara ho tens aquí. Tu comença per ras. Sí. Bé, Jo vull desatascar el vàter. Baixa. Baixa, vàter. A veure on està. ai, Mira, aquí està el vàter. Amb un forat.
Hola. I això és... un armari. Sube, baja, sube, baja, sube, baja. Aquí no ve aquí. Sube, baja, sube. Aquí has de ficar una pegatina. No, deixa, ja ho fico ja Aquí no després. està. Olin, com funciona. Ah, vale. Una princesa. Està molt dur. Aquí tenim una princesa. Està dur. No puc. Adéu. A veure, això s'ha de ficar aquí, eh? Sí. A veure, perquè ens ho hem posat tot desordenat. Mira, aquí està. Mira. Un altre Playmobil. Molt bé. Un munt de Playmobils. Que m'encanten, m'apassionen. Ara. Si no cal fer tanta força. Sembla que t'estigues cagant. Senyora. Ja està. Això s'ha de ficar aquí? Ah, sí, que és la pica. El batès aquest. Mira, falta l'escobilla, el rotllo de paper On està? i això. Això és el fique. On està el vàter? Jo què sé, on l'has deixat? Vàter, on estàs? Aquí està el vàter. Ja perdem el vàter, ja no sé on cagar. Què és això? Una cacatúa? És un peric. Tenim un lloro. No, no, sí, un... Tenim uns quants pandes. No puc. Poca xitxa. A veure, seguim les instruccions. A veure, Necessito el desatascavàter. un desatascador, un rotllo de paper de cull. Això no sé on està. És que no saps on està. Ah, està aquí. Però on està el desatascavàter? Perquè aquí només hi ha el pal. Aquí només hi ha el pal. Això sí que es pot. Això és el rotllo de paper. Me pregunto on se ficaran les... Ostres, que dur. Senyora. Ja és que és Playmobil. Un desatascador verd. Està per algun lloc. Aquí té un secador verd, una poma verda, A més que les pomes... ratlles verdes, grogues. Mare meva! Millor que I seguim. l'entrafada. Millor que seguim les instruccions. Per ordre. Ah, no, diu que és verd. Aquí fica que és verd. Ja està per aquí dins les bosses. Bueno, primer comencem per això. Te caurà. Això sí que et pot caure i perdes de seguida. Comencem per això. Comencem per aquí, a veure. On està? No ho sé. Bueno, comencem per la cuina. Muntar els Playmobils és un lío. Això no és, no? Els minipons no, perquè els minipons no se munten. Mira, és això. Això. Ara necessito una cosa blava que va aquí. Cosa blava. Sí, és això. Doncs mira, el desatascador. Ja l'hem trobat. Ara! Per fi. Ara van...
després. Dos d'això. Dos d'això, que són grisos també. I no està bé. Aquí estan. No sé si és això, no és això. No, això és per a la tele. Que és com els que me vaig comprar jo a la casa que la petita. I per allà no estan? Perquè és d'això són d'un altre color. No. Hola, una secadora aquí mini. Algun dia o altre ho trobarem. Sí, això rai. Ah, això és... No. És més llarg. Això sí. No. Aquí. No sé qué es. Asientos. La tapa del forn. No puc, està dur. Ja t'ho ficaré jo, xica. Està molt dur. Serviria per darrere. Sí, per darrere. De què fico jo això? Bueno. Fico jo... Sí. Necesito la picada. Bueno, necesito lo... Nico. Això cap aquí. L'altre no està aquí. Les coses Petites. són molt rares. I clar, això després s'ha de posar. S'ha de posar on està bé la panxa esta. On està la picada? Això s'ha de ficar Això ja està això ja està fet. aquí, al revés. Ara, perquè això va amb aquesta porta. Què? On està el blanc que has trobat tu de tan llarg? El què? Que és llit. Aquí. I això va això. Són els... Hola, l'espit, que xuli! Mira que xuli! Això s'ha de ficar aquí. Hola, mira. Ja tenim la nevera. S'ha de plenar de menjar. Mira, això s'hi treu. Ok, la nevera on va? La nevera va cap allà. A veure, estos d'això, està buit aquest. Va, sí. Cap aquí. I
I ja està. Vale, ja tinc la pica. Això ja està fet. I la pica... Ah, no, aquí va l'escobilla, aquí. Això. Això va... No, això va aquí, al costat. Això va aquí. Aquí No, al costadet. no va aquí. No, perquè aquí va no res. Ah, aquí, sí, aquí. I el water va aquí al costat, que el podem ficar allà. Espera. Encara no. Bueno, Espera. si ens farem coses aquí al damunt. A veure, aquestes coses. Ahora ya está. Espera, a ver. Això semblen divans. Es que son los LEDs. Sí, A estan veure. allà, sí. A ver, me espera. I les coses aquestes grogues. Aquí. Ahora aquí. No, això va aquí. Va així com a diagonal, no sé. Ves-ho per aquí, sí. Agafes això i el fiques per aquí. Les coses aquestes, una va aquí dins, que és la tovallola, una aquí i una allà, que són els llençols. Veus? Ah, no, que això va aquí. No, mira, la banyera, aquí dins. És això la tovallola, la banyera, aquí dins. Y aquí falta un test. Aquí Aquí. una cistella amb el secador i altres coses. La pasta. ¡Oh! ¡Limonada! La pasta de dents. Ah, coses... I aquí està el raspall dels dents. Estos. Aquí està la cistelleta, tot a dins. El secador. Ja has ficat el desatascador. Mira, está aquí. Vale. Que la habían perdido. Hem de fer la cuina. Vale, ahora necesito el secador. Secador. Que no estigui per aquí. Això per aquí. Au. Ah, no me diguis que hem perdut el secador. No, Doncs on està? no sé. Ni jo tampoc. Que l'has trobat? És que van totes les coses barrejades. Sí, no hi ha un ordre aquí. Tot està barrejat. Ara. Aquí tenim un armari. Me falta el grifo. Ah, el grifo está aquí. Ja pots ficar-lo al lloc. Aquí, al costat. Está muy chuli. Sí. A Me veure. había donat antes. Aquí falta el secador. Estarà per algun lloc. Tranquil·la. Estarà per algun lloc. Això aquí.
Ja sortirà, ja sortirà. Mira que monada. Segona part. Això jo. Les cartes. Les cadires no així. Però que aquí s'ha de ficar les pegatines. I aquestes cadires on van? Xica? Jo què sé. Tu tens el dibuix, nena! Espera, que no li espera. Aquí, no, aquí, el menjador. A la taula del menjador. Bueno, després ho fiques. El menjador, la cuina. Després ho fico, perquè si no... Ai! I un altre que se'n va cap a dins. Això no sé què és. I un altre se'n va cap a dins. Una butaca I l'altra butaca. i l'altra butaca. Dani, saps la bo d'aquesta casa? Què? Que se pot transportar allà on vulguis. Claro que sí. Ara la tele. Això no sé què és. Me piro a la tele. Ostres, DVD. L'altre... Oh! Però mira, I la aquí tele. Aquí falta això. Ens va brau. Veureu. Aquesta volta. La tele. Això tampoc. També va cap aquí dins. Això no són bo. Vale. Que monada. Aquí va algo. Ah. Ara falta que visqui per allà. Volem què? Estas coses no són. La cuna. Està allí. La cuna elèctrica. Falta una cosa. Però falta la treballa. Falta. I falta. Té moltes coses. Ai, la cuna. Un florero i copes. La tele, paella. Paella i una cassola. La 6.
A 8. I això d'aquí, no sé. Això d'aquí que tampoc sé. La nena sap moltes coses del Playmobil. M'ha pillat una mica gran això, xica. Lo que... Els joguets. Sí. A veure. Té una mica tort, però bueno. Bueno. Fica bé, les pegatines. Dona'm a mi. Necessito el 8. Jo necessito... prendre uns ous. ¿Para qué? Para menjarte-lo. Ja tens gana només començar. Hala, cap a la cuina. Espera. Hola. Mira quins ous. Això està fet. Has fet el El florero. vive. El vive. Ahora necesito hacerlo de... Aquí está el set. Set. Que son les galetes. Que munt de treball. No està el gerro. Aquí està el gerro. Necessito Ahora flors. necesito el blanc. Necessito flors, xica. Agafante. I això va aquí. I les flors són aquestes. Ahora necesito lo blanco. Que le he visto por ahí, pero ahora no sé. Blanc. ¿Dónde está? Lo blanc. Lo d'allò blanc. Que està al revés. Dani, està al revés. Got. Pues si no sabes lo que es un got. Unes quantes floripòndies. No és un got. Mira, aquí. Això és la beguda. Pero yo ahora tengo un problema. Oh, però problema. Quin? Que no trobo lo de la lo de... És el 5. Que no trobo això. No s'haurà caigut, no? No creo. Ni jo. Aquí hi ha una flor de recanvi. Està bonita. Està feliç. Aquí hi ha moltes coses. Això què és? Aquí què hi ha? Una flor de recanvi d'aquestes d'aquí. N'hem ficat una. Ja està, això d'aquí. Encara no, que falten moltes coses. Moltíssimes coses. Mira, Què és això? les zapatilles d'aquest noi que va descalç per casa. La senyora aquesta vol embrutar les seves sabates vermelles. Què mos quedi? Lo blanc! Això blanc. Això... Bueno, No i si trobo. primer fiquem els trastos cap al lloc? Vale. Així despejem la taula i mirem millor. Això aquí dins. Això va aquí. En algunes neveres lo de baix
és lo més fred i en algunes altres lo de baix, lo de dalt és més fred. Falta el 4, aquest no se'n va. Ni jo. Ai, encara tenim que trobar el secador. Veu tranquil·la. Ja ho Ja trobaré. l'havia vist. Jo també, però ara no. És que com que ho fiquen tot barrejat, Sí, has d'anar de bossa en bossa, després te fas un lío i acabes perdent coses. com la que ens ha caigut la pica. I això què és? Un llibre. Ah, un llibre. Com que és un llibre? Sí, Això? És un llibre? sí. Sèrio? Mira, aquí va, és una taula. Una taula de... Ja l'he ficat. Aquí a la taula també has de ficar el gerro, les flors i Espera. les coques. I la col? Això va tot a la nevera. Tot? Tot? Oh, s'ha caigut el nevera, la biberó. taula de la nevera... S'ha caigut el biberó. On va el biberó? Donar a la cuna. Donem. Bueno, jo ficaré aquí. Ah! Mira-la. I això que estava davant d'això, eh? Que fart de buscar! Estava al davant mateix. Mare meva! Mare meva! No m'ho puc creure. Ja. Ah, I això on va? aquí. Ah, sí. Li falta el 4. I el 4 on va? Em sembla que va fort. Un que fort. Sí, Un que fort. però no em marco. Mira que ho estàvem buscant, eh? Ai, sí. A veure, I què més fica a la nevera? tot el que es menjar, Beure. beure, els ous, La carn. sí, també. I aquest plat mini per a què és? Petita la carn. No hi cap. Fica la carn a la paella. Els ous aquí damunt. Aquí la cosa aquesta, els pots estos, en una taula. Això va aquí, Però quina taula hi ha aquí? a la taula. Ah, vale, aquesta. Això també va aquí. Ara has d'anar ficant tots els trastos a dins. I aquí niño, mis muño. Això és el bebè, em sembla. No. O el ninot del bebè. El ninot. ¿Te pareix que això és el bebè? Hombre, és un Playmobil en miniatura i d'un sol color, però és un bebè. Mira que... Sí, esto.
la nina la deixa tirada por ahí. El nino ha d'estar aquí dins. El nino, el Playmobil aquest. No deixa, que ara ho faig jo. No te preocupis, que ja ho faré jo. Ei, Però això després! Me cago. Vinga, ajuda. Aquí, Fer això. I mira que monada. I a més el seu menjador. Aquí hi ha dos coses. On està el gos? Allà. El crio aquí a punt de caure. Aquí hi ha dos gossos. A veure quina mare. Quina mare. I això per a què és? Això pels gossos. Sou llet. Anda. Sí. Quines instruccions més rares. A veure, això és com una... Dani, ho estàs fent al revés. Això és una estanteria Dani, ho estàs fent al revés. que s'ha de ficar aquí al costat de la nevera. Així. Dani, ho estàs fent al revés. Sí. Què te farà? I això no sé per què serveix. Lo que... Este tapa. Esta cosa. Lo que... Això, este Ah, jo sé. Ah, que és una bandeja. Sí, tu que no ho sabies. Mm, Per cuinar el cheese. Bueno, formatge fundit. jo cuinaré el formatge. És que la foto tampoc se veu gaire bé. Saps? Mi bebè vol menjar. Ai, que se mare el meu bebè. Perfecte. Ara fem el bebè. Que és tan mono. I aquí a darrere diu lo que ve. Un altre trio. És que ja tinc ganes d'obrir-lo. No. Ai, que està molt bé. Dani, una pregunta, perquè totes les capses estan dures. Perquè ho estan. Perquè són de ferro. No són de ferro. Si no... Quina monada! Quina monada, per favor. Quina monada. En sèrio. Quina monada, quina monada. Quina monada, quina monada. A veure. Scissors! Ai, la virgen. Scissors. Pare soltero o divorciat amb el crio. Què us sembla la idea? És que està molt... Ai, no sé. Está loco. Instruccions. El més important. Pegatines i parides. Els pegatines són lo millor. Vale, mira. Podem començar a la sala de jocs. No és una sala de jocs. Sí. Scissors! Has de cridar cada vegada. Sí. Saps que a Lleida estan obertes les firetes. Ai, quasi tallo. Ho fas tu o faig jo, això? Jo, que és molt mono. Has de ficar la pegatina. Però treure's instrucció. Les instruccions són aquestes. Això, va.
On van les pegatines aquí? Aquí, esta pegatina. Que es un dinosaurio. ¿Qué número es? Aquí. Ah! Això et perdrà seguida. No, ja l'ha passat. Relax. Ei! A veure. Què fas? Al revés, ara? Que no sé. A ver. ¡Bien! ¡Ay, la Virgen! Vale, ahora. Hi ha una altra això de pegatines. Una altra. Aquí unes estrelles brillants. A veure, un ganxo blau. Ja hi ho tens. Dona'm que és meu. I has de ficar les 3 pegatines, una a cada costat. Perquè jo... A veure, que això s'ha d'enfocar. Sembla una barba... Sembla que tingui una barba verda. Es que no me surto. Yo les pegatines se me donen muy mal a mí. I dius que t'encantem. Sembla una espina. No m'ha anat a prop. Això ho has de penjar aquí. Mira, 2, has de penjar. Una de rosa, Has de buscar una de rosa, Vale, espera, que no tinc tant temps. Un altre intent. I ja està. Que ja està. Ja té el pack de jocs, el nen. El niñito. Ahora necesito això i el 2. Está. ¿Dónde están los pegatines? Pega. Seria... Ahí, Les pegaments. els pegaments. Sí. Així, perfecte. La primera vegada que se me Ara això. dona... La primera vegada que se me dona ficar pegatines. Està ficant bé. Està ficant al revés, Sí. O així. Mira les instruccions! Es que no les entenc les instruccions. I això que no està en ningú idioma. Números 1, fica el 2. Mira, i fletxetes, ja està. Què no pots entendre d'això? He ficat tu que jo no ho sé. Vive! I mentre fan fer la cuna. Oh, no. On? Jo així. I aquí al costat. Vale, ja està. Mira, aquí una altra cosa, Un pot. La tovallola, on està la tovallola? Un tovallola. On està la tovallola? Que suau! Pot. El pot. Amb una cosa taronja. Taronja? Si tot és taronja. Mira, aquí el tens. Tot és taronja. Està cagando. Allí tens el vàter. On? Està ocupat. Sortirà. Ja sortirà.
Ja està? Ara baby. Oh! Que monada, mira. Sí, no sé on se fica. Sí, aquí. No hi fica. Ah, no, sí, 3. Que no veu res. I ja està. S'han Sempre. acabat les pegatines. Sempre tinc que arrugar el paper per treure una pega. Mira que monada. Un pot. Fica algo aquí, el pot, baby. Baby. Ara la cuna. Comença per aquí. Cosa aquesta, necessites altra cosa aquesta i això. Mira, primer de tot. No, sí que... La cosa aquesta d'això amb l'altra de baix. Tira, és... Ai, fer la cuna. Aquí te fiqué. Oh, sí, això parla en xino. Au, em fa mal. Dani entén xino. Sí, home, sí. ¿En serio? A tomar pel saco. Ja es fica això a la cuna. Qui hace? Ah, vale, ara ho entenc. Pues fiques això. Sí, així. Com? Sí. Vale, i ara fiques això. Fiques a baix. Ala, ja tinc la cuna. Cuidado. Ensenya la cuna. I si no vull, què? Això m'encanta. Això així, allà... Mira, això... No sé. Ah. Això groc? Ahí ho tens, aquí a la boxa. Oh! Tot va separat. Sí, donde bon hagués separat. Espera! A ver, t'ho aguanto. Necessito el forat. Pues talla pel mig. Això farà. Una, l'altra... Això. Així, i això fiques al... Sí? Ho penges aquí. Que monada. I ja està. I això? Ai, el bebè vol menjar. Sí, Bebè... bebecito. Champañas més gordos. Bebecito. Bebecito menjar. Ah, gugu! Tot un munt de sonajeros. Hola, quin biberó més gran. No pot ser que se'l pugui. Però, a veure. És més gran que ell. Bueno, tan gran com ell. És que... Com se... No entenc. No entenc, senyor. Ara anem per la fata. El capot i el crió. Orinal. Això ens ho fica.
Un canviador. Y la pastilla de jabón. Jo ahir no m'agaixo. Això va aquí. I ahí això. Un dessona. Allí, tot allí, tot allí. I quan se mogo sono tot el desperto i... No és el llit, que és el canviador. I ara la fada dels dents. Mira, t'ensenyo un truc per obrir la fada de les dents, eh? S'hauré per aquí al costat. Veus? Ho he descobert jo primer. I sí que va pintada avui, que no ho ha explicat aquí a càmera. Què? Que avui vas molt pintada i no ho has explicat a la càmera. Ah, vale, perquè avui és la festa a Lleida de Playmobils i allà pinten i m'he comprat moltes coses. Fan una exposició. De Play! Vale, no cal que crides. Jo no quiero. He parlat molt. Fan una exposició de Playmobil a Lleida i... I he anat. Sí. I va ser molt guatxi. A veure... Raja. Ah, llançàs! Ai, el pare per il rojillo. Com la cuna. Ai, senyora. Vale, què s'ha de fer? Pues una fada de les... Has de ficar els tos brillants i això que no sé què és. Espera que això va en una bossa. Això què Aquí és? no fiques instruccions. Caria. A veure. No estic agafant dintre. Mira, això, aquesta pegatina va aquí. Aquí, Si és blanc. Si és blanc. ¿Para qué fica una pegatina blanca si es blanc la de...? És horrible. Això... Ah, va... Per això. Això veus? Ja està bé. I ho has de ficar aquí dins. I això aquí. Pegatines. Això ho has de ficar aquí dins, senyora. Clar, una capseta. I Però, mira. brau! Ah, no, no cal. De... Ei! Te donarem la vareta. I. No me fa mal. No fa mal. No fa mal. Uns brillantets. Mira, has de ficar un aquí i l'altre a la falda. Esta falda dels dents. El verd. El verd aquí. Dona'm allò. Vale. Ah, vale, jo sé per què és això. Així o això. No sé. Sí. Això encara perdràs. Una altra vegada. Sí. Has perdut tu, no jo. Aquí qui perd?
Vinga, som-hi. Veus? Allò així. Perquè té una peluca. Perquè igual és calva O igual és pelirroja. i això va aquí. Però aparta que tinc que ficar corre. Ui, esta nena amb les presses. Si quasi ens falta un milió de coses. Ja ho has ficat bé? Espera, no tocar. Ho has empegat bé. No tocar. No tocar. Igual és a l'altre costat. Mira, és a l'altre costat. Aquest va aquí. Sí, anda. Sí. Sí, anda. I aquest va anar al costat. Au! Au! Hauríem de ficar estos joguets que siguin més fàcils de muntar. Li falta la vareta d'estos. Però encara no és tot, Falta el totxo cabrero. Abracadabra. Pio, pio, pio. Pio, pio. No és un pio-pio. Ara ve la princesa Aquesta ja està muntada. muntada. Però da igual, però no ensenyarem a càmera perquè si no serà molt feo. I falta aquí els No deixa, no ho ensenyis i no diguis adeu. Bonic. Princesa Peach. Que bonica. Està bé. Que bonica. Miau. Vale, ara. Ara, un altre palomo. Ara ve el torn de la... Quina vareta més gran. En sèrio, això? En sèrio? Pio, pio, pio. Això és la... I aquí una papallona. Dani, això, saps lo que compràvem dels sobres i que... Això? Ah. Tu fes allò, tu fes això. Di. Per aquí. No. Potser això li ajuda a caminar. Això és per fer màgia. Jo aquesta amb el totxo, la vareta. Hola, mira, té un forat. Ai, això que ho has comprat a part. Sí? Que la bossa sempre està embolicada. Molt bé, Dani, molt bé. Senyor càmera, És que és un piu-piu. no tan a prop de la càmera. Tan lluny. Vale. És un... Piu-piu. I lo millor de tot. És Bueno, un lloro. primer això. Un pandi. Molt gran. Un panda. Oh. I lo millor de tot. Pandi! Que és el meu animal preferit. Una panda mare i els pandes bebès. Que se compra a part. Sí, tot se compra a part. I surt una mica caret. Una mica massa. I que mou el cap. Lliga. I la mare també. I les potes. Que costi. Tot això. Ui. Buah. Un munt de coses. El pare encara està cagant. Ai, sí.
cagadero. Pues mira, tenim dos fades, una princesa, dos crios, uns ossos, uns gossos, unes quantes dones, unes dones, ai, i un pavo cagant. Cagant. Tenim la caseta, el Playmobil, Tot l'altre. això del nen, el canviador, el joguet, la cuna... I després ho ficaré a la caseta, aquella que tinc jo enorme. Sí. Que ara sembla, és un catxarro molt... Ara no és una casa. Ara és una catxarro. estanteria, No, però... ara és un catxarro. Ara és una estanteria, però quan ho arregléssim serà la casa, la mansió De Playmobil. rascacels de Playmobil. Però aquesta casa no sé on ficar-la. Bueno, ja muntarem el veïnat. Criu. Mira, mira. Aquest és el bebè. Aquest és el bebè. Despedim el vídeo. Ben encara no.